anava pel carrer un dissabte per la nit al piano, vosaltres ja no ho heu conegut això, a Borriana, i me vaig topetar en Nelo Vilanova, que jo el coneixia perquè ell era del Barça i jo també era del Barça i havíem estat moltes voltes veient el Barça junts i tal. Martí, m'han dit que eres músic. Ell sabia que jo era músic. I dic, sí, què vols, Nelo? Diu, no, és que anem a fer un grup de teatre i faria falta gent, músics, i per què no vens a la reunió? I jo dic, Nelo, no me mareges a mi, que jo no estic jo per reunions ni per teatres. Total, que el dia ixe vaig dir, mira, aniré a la reunió. I vaig anar a la reunió i estava el vostre director, Adolf Piquer, també estava allí, Leandre, Nelo, Mireia, Marisol, i vam fer un grup de teatre allí al Maset de Nelo. Adolf era el director del grup, era el president de l'associació ISA, i ahir va néixer Xarxa Teatre. Pues al principi vaig començar de músic, però en seguida ja em van donar el protagonista, bueno, estem parlant de portar gegants i de fer teatre de carrer, no teatre de saló. No sé per què, a mi sempre em tocava, si feien la bruixa marruixa, jo feia la bruixa, si feien el rei barbut, jo feia el rei barbut. Recordo un dia, a principi d'un carnaval, que me van disfressar de capellà i anava jo en sotana i, mare meva, dic, Nelo, te mataré. Però al final, mira, en el dolçainer de Tales feia el capellà i també anava en sotana. Va ser casualitat. Jo estava fent teatre, estava en Xarxa Teatre i paral·lelament a l'inici de Canal 9 estàvem fent unes proves, havien repartit unes pel·lícules a gent que havia demanat el poder fer-les, el doblar-les, i a Castelló una gent va demanar una pel·lícula que es deia L'home del braç d'or, que protagonitzava el Frank Sinatra, i no res, un dels actors, que era Carles Pons, que desgraciadament està mort ja, un gran actor d'ací de Castelló, ell era de Vilafranca, no hi va poder anar al doblatge que es feia en Barcelona, en Cutelever. I aleshores, com jo parlava bé el valencià, em van cridar a mi, jo feia teatre, un actor, jo no havia fet mai doblatge i cap a Barcelona vaig anar. Coprotagonista, era un personatge característic, parlava xina, feia veueta i era el que li proporcionava a Frank Sinatra, li proporcionava la droga, anava a comprar-li-la perquè ell no s'embrutara els dits. I no res, em vaig donar compte de què servia per això quan el director de l'estudi, Albert Trifol, em volia enviar de l'estudi, perquè deia que a mi no me porteu gent com esta que no sap doblar, que no, en la vida no ha doblat, així estarem tot el mes per doblar una pel·lícula, això no pot ser, això no pot ser. Total, com no podíem buscar-ne un altre, la germana d'Albert el va calmar, va dir, vés-te'n, ja mos apanyarem nosaltres, i em va agafar a mi, va dir, mira, això és faixina i tal, em va agarrar i amb molta paciència, i quan vam acabar el doblatge va tornar Albert i va dir, bé, la pel·lícula l'heu acabat, però l'únic personatge que m'agrada és ese d'ahir. I diu, pues mira, este és el que volies enviar a casa. I aleshores em vaig donar compte de que podria servir. Una altra volta serà fred, sempre li deia això.